una resposta. Doncs digressions, hipèrboles fingides, adulacions, camions plens de llistons i un tot de cigrons... Però què dic? Va, ja! Res, serà millor que això ho expliquem, amb una bona cançó. Això és molt fàcil, Això és res. Traralala, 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 traraló. Vinga, va, ixa l'estribillo, Traralala, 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 traraló. Va, 1, 2, 3. Tralalal. 1, 2, 3, sí! Això és així, Allò que està en la classe. És que no n'ha mostrat. No m'ha morrat, no? No, tripa. No! Traralala, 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 traralala. Ja la tenim. Traralala, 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 traraló. Per foragitar les penes, res millor que una cançó. Taraleja molta gana. Traralala, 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 traraló. Traralala, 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 traraló. A veure, palmes. Anem allà. Això sí. Això sí. Primer. Una bona alegria amb els fills fins a Guerrero. Taraleja molta gana. Traralala, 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 traraló. Traralala, traralala,